Sempre porto unes campanes per marcar el temps perquè us donaré exactament un minut de rellotge. Vale? Llavors començaré amb les campanes, faré clink i tindreu un minut de rellotge. Però quina és l'activitat que has de fer? No la pots fer fins que no soni la campana. I quan torni a sonar la campana s'ha acabat el temps. S'entén? Sí que millor que ho facis ràpid i despedilis. Ah, és difícil de fer això. És difícil de fer això. Perquè, sí, perquè aquí estem una mica apretats. I a la millor ens haurem de moure cap enrere, cap al costat, cap a no sé què, a la millor algú es voldrà aixecar. I només tindreu un minut i a la que tu penses, m'explico a la que tu penses, però jo torno a fer cada clic, t'aguantes. Molt bé, la història està en que busquis el teu voltant, mires el teu voltant, mires aquí una mica a la sala, i d'entrada us donaré 30 segons perquè mireu a la sala, vale? Mireu a la sala, escollis una persona que et sembli interessant, que no coneguis. S'ha entès el concepte que no coneguis? Una persona que et sembli interessant que no coneguis, llavors, quan jo faci clic, tu vas amb aquella persona i tindràs 30 segons, un minutet, màxim un minut, per preguntar-li què és el que més interessa d'aquesta conferència? Quines coses tu creus que són les creences que més ens impedeixen ser feliç? Les coses que més ens costen d'acceptar? Res, un minutet. I per tant és important que busquis una persona que et sembli que té coses, saps què vull dir? Que et sembli interessant. S'entén la idea? Doncs pues ara mireu. Ara és temps de mirar. Ara us mireu, eh? Sí, us aneu mirant. Vas escollint la teva persona, la teva... Sí? Jugaràs les cartes que la vida t'ha donat. Jugaràs les cartes que la vida t'ha donat. I aquest joc, aquesta dinàmica, era molt simple. Importa un rau en què així has estat. El que sí que importa és el que ha succeït just abans que miressis a la persona. Què has pensat al respecte? Pobre de mi. Oh, que bé, quina oportunitat. Aniré disparat. Aviam si algú m'escull. Perquè si ningú m'escull, jo no hi aniré. Aixecaré el braç si ningú ve dient, escolta'm! Cadascú de nosaltres té unes cartes i les oportunitats sempre estan aquí. No és veritat, a mi sí que em pinten calvo, però les oportunitats no. Sí. No és veritat que l'oportunitat la pintin calva, que significa que l'oportunitat només apareix un únic cop a la vida. No és veritat. Cada dia, cada moment és una nova oportunitat. Cada dia i cada moment és una nova oportunitat per crear el que jo vull, el que jo desitjo. Però a vegades les meves limitacions mentals m'ho impedeixen. Perquè a vegades hi ha una persona amb la que jo voldria parlar, a vegades una persona que em sembla interessant, però dintre meu hi ha una veu que em diu, t'ha d'escollir. I tu et quedes allà, a l'espera que t'escolli. Que aparegui Déu Nostre Senyor i digui, vostè, vagi a parlar amb aquell. I clar, jo crec que, en fi, això no acostuma a passar. Fixeu-vos que aquest exercici, que és molt tonto, ens parla en realitat de la nostra posició davant de la vida. I tu només tens una posició davant de la vida. No sé com dir-ho. Tal com tu et situes en aquest joc, és molt possible que et situis davant de moltes altres coses. I això significa que si tu ara has vist que la forma com t'has posicionat no és la que a tu t'agrada, tens dret a canviar-la. I és fàcil de canviar-la. I la pregunta és, com i quan canviar-la? Jo diria, ara. En quan surtis d'aquí, en qualsevol moment. I ja està. I jo que penso, aquest joc tan tonto té molta més xitxa de la que sembla. Perquè us ha demostrat que dintre nostre tenim moltes limitacions. Ara en parlarem d'altres, però fins que no et treguis aquesta, que és que jo autolimito la meva vida, pots estar al costat d'Einstein, però mai li preguntaràs. Mai li diràs, vols que anem a fer un cafè i parlem del tema que m'interessa? No, perquè ha de ser l'Einstein que t'ha de reconèixer, s'entén? Per tant, jo aquí estic trencant una idea que és que la vida t'ha de donar oportunitats. T'equivoques. La vida en ella mateixa és l'oportunitat. I és ara que tu tens aquesta vida que tu has de fer els passos. I el primer pas que has de fer és trencar
les teves limitacions mentals, els teus bloquejos mentals. I els teus bloquejos mentals, tot sovint, tenen a veure amb el que tu vols. Deixa de voler coses. Comença a dir sí a la gent que tens al voltant. Comença a dir sí a les oportunitats que se't presenten al teu costat. I això et serà útil. I és simple, i és senzill. I ho pot tenir 20 anys i entendre-ho. Ho pot tenir 50 i entendre-ho. És molt més far, és molt millor entendre-ho als 20 que als 50. Però si tenim 50, ho entendrem ara. Si en tenim 60, ho entendrem ara. Però hi ha una cosa que a mi m'agrada molt de... Perdoneu que barrejo un tema que a vegades no està de moda, però m'és igual, que és... Hi ha un autor molt conegut que va escriure un llibre, en realitat és mentida. És el llibre que més ha vengut i a sobre no el va escriure ell. Una trampa? Una trampa? És que, claro... Bueno, però deixem-ho estar. Vull dir, llavors hi ha un tros d'un poema que va escriure, ell li va dir Pare Nostre. Llavors, diu, facis la teva voluntat, és aquest tros del poema, facis la teva voluntat. Ostres, no s'ha entès mai. Facis la teva voluntat, vol dir, digues sí a la vida. Deixa de pretendre que tu ets la persona que mans de la teva vida. Perquè, és a dir, ja està bé tenir interessos, ja està bé tenir desitjos, ja m'agrada que els tingueu, ja m'agrada que els tingueu, però vigila. Si tu treballes cap a aquest desig i ho intentes una vegada, ho intentes dues vegades, ho intentes tres vegades i no passa absolutament res, és més, fins i tot les coses van enrere, hombre, escolta el que t'està dient la vida, deixa d'insistir. Menys de tres vegades és de covards. Més de set vegades, insistir en una cosa, és ja de Tauros, este tient de Tauro. Saps què vull dir? De oh. Vist això, facis la teva voluntat. Què vull dir amb facis la teva voluntat? Vull dir, renuncio a que jo manaré a la meva vida, perquè adona tant que la teva vida, el més important que t'ha passat, no ho has decidit tu. Com a mínim tu no has decidit conscientment el lloc on naixeries, la família amb la que estàs. És molt possible que la feina que et va arribar, et va arribar, vés a saber com. Les persones que més, els amics, les amigues que més han estimat, no sé com van aparèixer. Però tu no vas posar un anunci al diari, s'entén? Les coses més importants no les decideixes tu. Així que més val que apuntis. Avui hi ha una paraula clau, sí. Sí. Què és el que em toca viure això? Doncs pues sí. I això significa deixar caure els desitjos. Que no vol dir que no intenti millorar la realitat. I tant que intentes millorar la realitat. Però mai lluites contra la realitat. Per mi és una gran diferència. La mare Teresa de Calcuta deia, aneu a les manifestacions, però no a la manifestació contra la guerra. Aneu a la manifestació a favor de la pau. Diu, està al mateix lloc, però són altres persones. Interessant, eh? No aneu mai en contra de, aneu a favor de. Què és el que la vida m'està oferint? Aquesta és com viure positivament les dificultats. Per tant, a mi m'agradaria dir això, que hem de deixar caure aquestes coses. I jo crec que també una cosa que ens bloqueja molt en la nostra saviesa, en la nostra felicitat, una cosa és aquesta. No aprofitar les oportunitats. És a dir, no dir que sí a la gent i a les coses que et passen al teu voltant, perquè jo estic molt sola i estic esperant que arribi el príncep sobre el cavall blanc. Així que ara vosaltres no m'interesseu. S'entén? És una persona que no està dient sí a les oportunitats, al centenar de persones que està al seu voltant, perquè està sola. Hòstia! Per tant, aquest és un error. No dir que sí a la vida. Pretendre que la vida t'ha d'obeir, que els teus desitjos s'han de complir. I el segon error és molt simple. És fer el que no et correspon. És insistir quan la vida et diu que no. I aquí jo faig moltes pistes, o algunes pistes per als seus serveis.
Jo tinc... Mira, ara estem fent un curs per mestres, no? Un curs que fem online per mestres. I els estava preguntant quina és la diferència entre la realitat i la seva realitat. Sabeu quina és la diferència entre la realitat i la nostra realitat? La realitat és tot el que existeix, tot. I la meva realitat és allà on puc influir. Hi ha gent que mentalment viu a la realitat i evita viure a la seva realitat. Què vol dir amb això? Vull dir que són persones que fan el que no s'hi correspon. Volen canviar la guerra d'Afganistan i de Síria des del bar, mentre es comenten la jugada amb algú al voltant d'una tasseta de te, en lloc d'arreglar la guerra interna que tenen dintre. S'entén el que estic dient? Per mi és molt important quan jo descobreixo que la meva realitat és l'espai on jo puc influir. I aquí, com sé que hi puc influir? Home, perquè quan faig una cosa es veuen resultats. Si jo faig una cosa i no puc influir en un lloc, és que no és la meva realitat. Què faré llavors? Em centraré a modificar la meva realitat. Quina conseqüència hi ha a continuació? Com que modifico la meva realitat, que és petita, la meva realitat s'amplia. Per tant, la meva capacitat d'influència s'amplia. La Rosa és alcaldessa. Si ella vol canviar, però no de la seu. Si ella vol canviar les coses de la seu, la pífia. Però quan ella vol canviar les coses del seu poble, és adequat perquè és la seva realitat. És possible que si ella canvia les coses del seu poble i el seu poble realment es transforma, és possible que la seva capacitat d'influència sigui més gran. Llavors, a la millor arriba el que ja ho és, vicepresidenta del Consell. Però llavors, hi ha coses en les que s'hi pot decidir. Si aquestes coses en les que s'hi decideix les fa bé, és possible que la seva capacitat d'influència s'ampliï. I si aquesta les fa bé, és possible que s'ampliï. Però si una se centra en voler canviar allò on no ets, allò on tu no t'ha cridat ningú, la teva capacitat d'influència no es mou. Sempre és la mateixa, és més, cada vegada és més petita, perquè ets una persona perillosa. La persona que es fica, no la mana, és perillosa. I la vida acostuma a que les persones perilloses només puguin parlar al voltant d'una tableta d'un bar. Saps què faria si fos president del govern? Digue'm, digue'm! Ja està, això és tot. No tenen cap influència perquè viuen a la ment, no viuen a la realitat. Quan es posin, quan s'arremanguin, quan arreglin casa seva, quan arreglin el seu carrer, després arreglin la seva ciutat, a la millor algun dia tindrà molta més influència. Hi ha dues coses que et bloquegen, dues coses molt, molt importants. La primera és aquesta que dic, de no aprofitar les oportunitats, i la segona, no fer el que ens correspon, perquè estem confonent el que a mi em toca fer ara amb els desitjos. Ja veieu que tota l'estona tornem al mateix punt. Tota l'estona tornem al mateix punt de puc assumir la meva vida en saviesa, què em toca a mi, aquí i ara? Què em toca? Ho puc fer? Però tenim una col·lecció de limitacions mentals, que sovint és que jo veig la palla a l'ull aliè perquè no vull veure la biga al meu ull. Perquè si critico els altres, no cal que resolgui els meus problemes. Si jo critico els altres, no cal que resolgui les meves limitacions mentals. I són les meves limitacions mentals les que m'impedeixen abordar les dificultats. I encara que sembli que no he parlat de la salut gens, en tot el que portem sí que ho he dit. Perquè abans he dit que et toqui la vida que et toqui, tu pots ser feliç. Però quan es mor algú proper? Quan es mor algú proper? Que aixequin el braç d'aquí, que no se li hagi mort ningú a la seva família. Ja podem seguir. Em refereixo a que a vegades nosaltres ens mirem tant a nosaltres que diem, és que a mi se m'ha mort una persona. I a mi, sí o no? Llavors, el tema no està que la gent es mori, perquè això és normal, sinó el tema és com nosaltres ubiquem la mort, com nosaltres ubiquem la malaltia, com nosaltres ubiquem les relacions, com nosaltres ubiquem la funció laboral o social que fem, com ubiquem els nostres sentiments, com ubiquem els nostres pensaments, perquè
en aquests àmbits nosaltres tenim grans limitacions. I si us sembla bé, m'agradaria parlar d'aquestes limitacions de cada una d'elles. A veure si som capaç de... parlar amb claretat, eh? Amb claretat. Sí. Mira, farem una cosa rara. Jo tinc una proposta que és la següent. A mi, jo tinc localitzats una sèrie de temes que em sembla on estan el 80% dels nostres problemes. Perquè és on estan el 80% de les nostres limitacions. Per tant, si en aquesta xerrada, en aquesta hora que ens queda, nosaltres localitzem aquests temes i la limitació i ens adonem que és mentida, que és un error, podrem reeducar la nostra ment. Dic reeducar la nostra ment perquè això és molt important. La teva ment, des que vas ser petit, des que vas ser petita, la van educar tota una col·lecció de persones que a la millor no eren felices al 100%. Així que només feien que dir-te tonteries. Que era la forma com elles treballaven aquí. És que vull dir, diu, això és una vall de llàgrimes. Abans l'obligació que la devoció. No hem vingut aquí a gaudir, sinó... Digo, hòstia... Sí o no? Claro, què m'espera? Mama, per què no em vas matar com vaig néixer? Claro, s'entén? Si el món és un espai de patiment... Vale. Arribats aquí significa que tu vas creure una col·lecció de tonteries però que estan manant a la teva vida. Mentre tu creguis una cosa, si tu hi ha una cosa que la creus infinitament, si hi ha una cosa que realment la creus molt, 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 no la pots deixar caure. Aquesta cosa per tu és veritat, l'has d'agafar. I si tu la creus, et despertaran uns sentiments en funció del que creus. I segons el que tu creguis, tindràs aquests sentiments i actuaràs en funció d'això. I això és inevitable. L'única forma de sentir i actuar diferent és adonar-te que el que tens aquí al cap és mentida. Imagineu que jo digués un boli, ja si ho tinc per aquí. No és de patir. Ja ho tinc. Veieu? Aquest. És l'estuig que porto. Perdó, no és un estuig. És una bomba. Vale. No riguis. No riguis perquè precisament aquesta bomba és prou gran perquè qualsevol persona, ja et pots espavilar el dia, perquè si no pot passar discorrents. Aquesta bomba, en quan jo la tiri, tothom que estigui a menys de 50 metres morirà. Ho heu entès? I a més us dic que quan jo compti 10, normalment conto 5 per donar-te una mica més de temps. Doncs quan jo conti 10, la tiraré. Si estàs a menys de 50 metres, ho heu entès o no? Sí, sí. O és que estic comptant? El 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Clar. De fet, encara t'he fet el joc de mig marxar. Però en realitat ningú ha marxat, perquè tu sabies que no era veritat. Però la meva pregunta és, i per tant et senties tranquil·la i per tant no et movies. Tenia una idea, tenia una emoció, tenia una emoció. Ara et vull preguntar, si tu creus que això és una bomba de veritat, si tu creus que és de veritat, què hagués passat? O sigui, que s'ha atropellat el primer, m'explico? Claro. El tema està en que depèn del que tu creus, així sents. I depèn del que tu sents, així actues. Si creus que és una bomba, actues en una direcció. I si creus que és una altra cosa, actues en una altra. L'origen de tot està aquí. Mentre jo continuï mantenint les mentides socials aquí dintre, el patiment és inevitable. Per això, avui, ara jo us suggeriré les mentides que provoquen el 80% del patiment. Haurem fet, ostres, amb un taller de 2 hores, haurem fet una feinada, eh? Llavors, l'únic que us caldrà a vosaltres és repetir-vos, reeducar la vostra ment. Amb aquestes idees
fins que les creieu, perquè el dia que les creieu deixareu de patir. Llavors, la primera us la posaré com a deures, és a dir, la poso com a deures, us dono 2 minutets perquè la comenteu amb les persones al voltant, d'acord? Us direu amb el del costat i no sé què, i a partir d'aquí la posem en comú. O sigui, us dono 2 minuts per veure com, i després ho posem en comú. Ho dic perquè si no, resulta que jo dono moltes, aporto moltes idees, però si tu has comentat alguna cosa amb les persones al costat, quan jo dono les meves idees, és molt més útil. Tindreu 2 minutets per discutir. Hi ha una cosa que és la feina. La feina. Podem parlar de la feina laboral, però no necessàriament de la feina laboral, perquè hi ha gent que està jubilada i és la seva feina. Hi ha gent que estudia i és la seva feina. És a dir, la funció que et toca fer a la vida. La funció. Un bebè també té una funció, que és plorar per mamà. Sí? Molt bé. A cadascú de nosaltres ens toca una funció. Fa uns anys ens tocava una, ara ens toca una altra. La pregunta és, com assumir en saviesa la funció que et toca, especialment si no t'agrada? Perquè clar, si tu vols ser cantant d'òpera i ets cantant d'òpera, què? La bomba en bicicleta. Ja està, aquí no tens cap problema. Però el problema és quan tu vols ser cantant d'òpera i desafines. I ningú et contracta com a cantant d'òpera. I mai et contractaran com a cantant d'òpera. I mai et guanyaràs la vida com a cantant d'òpera. Com? Això passa. Ho dic perquè a vegades la gent, en aquest moment hi ha tot una corrent de tota una sèrie de gent amb la que jo no hi estic d'acord, que afirmen textualment que tu pots treballar del que vulguis si segueixes el teu cor i seràs rica, llesta i feliç. I a vegades no funciona. A vegades una cosa que a tu t'agrada no hi ha ningú que estigui disposat a pagar-te. I en canvi, la vida t'està dient tot el rato: ho sento, si vols una feina ha de ser aquesta. Tu dius, no, perquè jo vull ser artista conceptual. I diuen, doncs aquí hi ha una botiga que ens cal una dependenta. Tu voldries? Diu, que no has entès el concepte artista conceptual? Llavors et passes la vida esperant que arribi una oportunitat que no arriba mai, i això ens remet a la primer exercici. Digues que sí al que ara apareix perquè altres portes s'obrin. No et quedis esperant a que el somni es compleixi mentre et van passant oportunitats i tu vas dient aquesta no, aquesta no, aquesta no, aquesta no, aquesta no, aquesta no, perquè al final aquest diran que no ets a tu. La pregunta és, com abordar una feina laboral que, o una feina, una tasca, que és la que et toca viure, jubilat, estudiant, no sé què, i no m'agrada. S'entén la idea? Pues res! 30 segons o 2 minutets amb les persones del voltant. Tens ja! Vinga, va!